activitats culturals que existeixen en Manises, el teatre és una d'elles. Tal vegada siga la més didàctica i completa en les que podem prendre part. En la nostra ciutat és una tradició que ve de molt antic i han sigut molts els actors i actrius que durant molts anys han pres part en comèdies, sainets, sarsueles, innocentares, representacions del Belén, de la mort i passió, etc. I s'han representat tant en castellà com en llengua valenciana, ací, en el Teatre Patronat, la casa de tots els amants de l'art de Thalia i d'on han eixit parelles i famílies senceres. De tot, existeixen fotografies fetes pels fotògrafs manisers Gadea, Soler, Santolària, Sanchis, etc. I arreplegant l'esperit de deixar constància de les dones i homes que varen fer possible tota aquesta activitat, un grup de persones hem decidit acoplar-se al món del segle XXI i anem a fer uns vídeos que podran veure en internet per a que tots coneguen i sàpien quins han sigut i són els que continuem la tradició teatral. En principi, són minirelats escrits en llengua valenciana de l'autor valencià Antoni Ruiz Negre i que tracten de situacions en les que se desenvolp la societat tots els dies. Esperem que ens agraden i ens dediquem especialment a totes aquelles persones que per mil circumstàncies no poden eixir de casa i anar al teatre. Patronat, per supost. El canal de YouTube on ho podran encontrar és Manises Online TV. A continuació, els oferim el nostre espai de microteatre titulat L'últim sospir. El bestiario estava ja molt delicat. Ai, és normal que ho estiguera, Perquè és que ja havia complit un munt d'anys, no? Ui, i tants! Mira, el dia que va faltar complia 106. Caram, sí que són anys. Oh, mira, faria un parell de setmanes abans s'encontrava de la mar de bé en casa, sense que ningú se pensara que s'encontrava tan prop el final del seu camí. La veritat és que a aquestes edats i en tan poca salut, quan manco se ho espera una xica. El cas fou que agarrà un constipat. En principi ningú se pensava que seria cosa greu, però la família va veure que respirava molt fort i en molt d'això li digué, doncs nada, anem a ingressar-lo en cas que sigui uns quants dies, per si un cas. I el que me'l queria, Tu ja saps que el bestiario havia sigut molt cabut tota sa vida. I en quan se li ficava una cosa en el cervell, no havia ningú, era molt difícil que el feren tornar a arrere. En son cas, no podem saber si això li vindria de família. Perquè com el bestiario era el més vell de tots, no podíem conèixer si tenia antecedents o no sé. Pues, tu què saps? Pues pot ser. Però molts mai el guanyaven. Mira, en este cas, ell no volia sentir parlar d'ingrés. Volia estar en sa casa, perquè com sols li faltaven 5 dies per al seu aniversari. Ja veus, el 106, mare meua. I nosaltres, ja feia de molt de temps, li havíem promès que li faríem una festeta per al seu aniversari, entortar i tot, reunint-nos la família en el seu entorn. Pareix a molta gent, no? Quan seria un molt? Pues entre fills, nets, besnets i els altres consorts, prop a unes 50 persones les que se reuniren en la clínica. Però arriba a complir-los? Precisament, i això fou el final de la seva vida. Celebrant l'aniversari, davant de la torta, de tots els convidats, i en el moment més important de la festa.
I tot per la seva cabuderia, No me digues. Sí, filla, sí. S'encabotant que li posàrem la torta davant d'ell, damunt del llit, i que li encenguérem els 106 cilis. Quina cosa més bonica. Bonica, sí, i molt entranyable. Pareixia una verbena. Per això fou directament la causa de la seva mort. Vols dir? Sí, filla, sí. El bestiallo s'encabotà en voler apagar els 106 cilis en un únic bufit.